Aquesta és l'església de Sant Josep de Lavre. Té 120 metres d'alçada, 6.500 vidres, amb uns 7 colors que formen una cinquantena de combinacions. Impressionant les tones de formigó armat que hi ha allà. Veieu també l'interior, però la història és que la van construir sobre les ruïnes d'una petitíssima església que va ser destruïda en la Segona Guerra Mundial. Aquesta església original tenia uns 15 metres d'ample per 20 de llarg, i l'ésser humà el que va fer va ser, bé, per commemorar que hem passat la guerra, etc., fem això tan gran que veiem aquí al darrere. Sabeu, em sorprèn fins a quin punt l'ésser humà és capaç d'excusar-se amb Déu per fer la seva santa voluntat, per presumir o enorgullir-se del que vol fer o és capaç de fer. M'ha fet pensar en el que faig jo o en el que em motiva. Si avui vols fer coses, no busquis una excusa amb Déu, sinó busca el servei en els altres, que no és el mateix. Segurament que el resultat no serà tan enorme.